Hola, gracias por darle play a este capítulo increíble del de podcast de Adri Romeo con Ana Pazos. Primero de todo, como siempre, muy rápido la promo. Estoy este 12 de abril en San Joan de Espí, el 20 de abril en Palma, el 25 de abril en el Casino de Barcelona, el 26 de abril en el Casino de Tarragona y el 24 de mayo en la Sala Negra de Logroño. Eh, entradas en adriromeo.com para ver mi show de Stand Up 32. Ahora te dejo con el capítulo de Ana Pazos que... Si no sabes quién es, es una de las integrantes del podcast Las Golfas, que os he hablado de él varias veces. Eh, es una persona muy, muy guay, muy interesante. En el último año, aparte del podcast y de muchas otras cosas que hace, ha publicado dos libros. Uno es un, un ensayo y otro, bueno, lo he dicho como, ah, es un ensayo, pero no, está de puta madre. Y, y otro es una especie de novela sobre su propia vida, no sé, no sé cómo presentarlo, pero bueno, se llama Matar el Nervi, Matar el Nervio, y en él hace como un repaso a, pues, a toda su juventud y todos desde los 20 hasta los 30 más o menos, eh, una época en la que ha vivido fuera, en Grecia, en, en, en Israel, en Nueva York, y bueno, aparte de que está muy bien escrito, yo me siento un poco similar a cuando miro atrás y veo, por supuesto mi vida es mucho más aburrida que la que ha tenido ella, pero veo un poco también similitudes en cuanto a, supongo que nos pasa a todos tener 20 años y, y tener prisa por todo y luego llegar a los 30 y empezar a, a ver cosas y a, a sentarte. Eh, da igual, hablo de esto y de muchas otras cosas con ella. El podcast, el capítulo está en catalán, pero no desconectes a un oyente castellano parlante voy a subirlo a YouTube con subtítulos en castellano. De hecho, eh, seguramente me he pasado un día entero revisando los subtítulos de YouTube porque obviamente eh, los genera de manera poco precisa a veces. Entonces, eh, me voy a asegurar de que estén guay. Y si te interesa esta persona y nuestra conversación eh, y hablas castellano, pues puedes ahí leer los subtítulos y escucharnos y vernos. Venga, gracias. i les golfes, què tal, com un porteu ara? Bueno, ara la Júlia, la, la golfa... Estic mirant a la càmera com si fos... Pots mirar, jo de vegades miro a la càmera, saps? Però, la, sí. la, la meva part golfa in crime està vivint a Bucarest, cosa que tots estem esperant que torni a Barcelona, perquè, bueno, és Bucarest. Sí. I, I ho estem fent gravant online. Llavors, no és el mateix. O sigui, ara ja ens hem acostumat, però la gràcia, per mi la gràcia de fer el programa era eh, eh com una mena d'estat de, de, de trànsit que es produïa quan estàvem juntes i portàvem molta estona parlant com de, és com si l'intercanvi aquest d'idees una mica embogit no es produís tan fàcilment amb una pantalla, saps? Clar, és molt més fred és que abans sí. clarament era com escoltar dos amigues prenent un vi a, a un bar saps? Sí, cosa que sona bastant malament de fet, perquè pot ser molt avorrit això Escoltar dues amigues prenent un vi. Bueno, clar, de, depèn, Tot depèn de, de, qui, de qui sigui la persona que ho fa, saps? Clar, dir, sí, clar, sí. Depèn de les dues amigues. Però, bueno, seguim, els... ho hem seguit fent perquè sí i també perquè en algun moment tornarà, suposo. I per no perdre... Sí, per no perdre totalment l'hàbit. Sí, l'hàbit i que la gent segueixi allí com... Sí. Tot i que també et dic que això ens ha passat a les dues ja fa gairebé quatre anys que fem el podcast. Ens ha passat de parlar en plan, bueno, o sí, sigui, vale, de què parlem aquesta setmana? I de donar-nos que ens és igual tot, que no, no, tenim, no ens queda cap opinió a dintre. O sigui, hem... és que ens és igual, en plan, aquest tio que han acusat de violació, és igual, si us Ja dir. està, un altra, un altre, més, un altre Clar, l'últim, el d'ahir, que parlàveu de la, ja de la Kate Middleton una mica... Sí, de mica la Kate Middleton sí, bueno, aquests són els típics podcast de, bueno, fer una mica de repàs ràpid als titulars però, però sí, no sé si t'ha passat mai aquesta sensació de bueno, potser tu has fet, no sé menys com anàlisi comentari de l'actualitat sí, jo he però... he, fet, he dit moltes tonteries però clar, no he, no he dit res eh, mai m'ha importat gaire. vull dir, mai ningú estava escoltant-me com Hmm. Adri tindrà la solució. A veure què opina d'aquesta violació. Ni, ningú, crec que ningú, ningú m'escolta... Bé, bueno, potser sí, no ho sé. Potser sí, potser sí. Però... Bueno, de fet, vas tenir un tal que va ser una mica polèmic, no? Que es va viralitzar sobre l'Open Arms. Ah, sí, I va a... ser polèmic. Bueno, jo no recordo sé. una certa viralitat negativa. Sí, pot ser. en tengo un varios el de Palestina aquest, un que tú que parlaba de violaciones también qué de ella es de Palestina eh, que es bueno que, que es busquen un lugar. no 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 de ella que que Hitler en, Palest en Palestina Hitler es el bueno o sea que a Palestina Hitler es el bo de la Segunda Guerra Mundial sí que tú en em envasdi que efectivament a Palestina hi havia banderes... Eh, bueno, que va... a Ramala hi havia... venien còpies del Mein Kampf, als mercadillos. Sí. Bueno, això també ho fan aquí. L'altre dia vaig veure... Ah, sí? mil... vale, estava a Màlaga i vaig veure Milutxa. Hi de... havia un puent mm, com Feria del Libro, hi havia com quatre tenderetes i estava allí Milutxa. Però ho venien com a document històric interessant Suposo. o endorsement? No, o sigui... no, no tenia pinta de, de ser nazi el, el llibrete. Vale, no era la llibreria Europa que teníem aquí. No, no. no exactament. Eh, ara he fet com de guai, però no sabia que hi havia una llibreria nazi aquí a, a Barcelona. Ah. ah. sí, hi havia una llibreria nazi molt nazi, en plan amb bustos de Hitler i... Hòstia. Sí, sí, era, era nazi, nazi de veritat. Vale. I... I què va passar? M'estranya doncs... que no els estigui anant molt bé. Doncs. <laughs> estava als Jardinets de Gràcia, tio, estava allà com, com bastant cèntrica. I, i jo recordo una d'adolescent amb, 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 amics malotes a rebentar els, no, <laughs> els vale. vidres. Era, era com el que es feia, no? L'activitat de cap de setmana era anar a fer manis a la llibreria Europa i la van tancar, en algun moment la van tancar perquè, o sigui, rotllo per difondre discurs d'odi i tal, o sigui, ja. Ja, sí, va perdre algun judici. Però m'agrada setmana... que, que diguis que vas anar allà amb amics malotes a rebentar la llibreria, perquè Justament, en aquella llibreria, els malotes eren els que anaven a comprar llibres, no? Ja. Yeah. El que va rebentar la llibreria, en aquest cas, no és tan... Ja, yeah, però allà anaven nazis... No eren només nazis com rapats, Clar. skinheads del carrer, o sigui, anaven nazis de tota Europa, nazis respectables, saps? A fer les seves compres. Clar. Vull dir, allà feien, feien congressos, feien una trobada per comentar l'últim llibre de Rudolf Hess, no sé, m'estic inventant tot, eh? però vull dir que, que crec que sí que hi havia... Els líders d'opinió nazis, no? Sí, es reunien allà. Clar, clar, clar. Sí, sí. Clar, els skinheads potser no, no anaven a... Sí, o, crec que també anaven segurament, però, però vaja, hi havia veure, de tot. A veure el busto de Hitler. Sí, no? és que era de les poques llibreries nazis. S'està perdent Ui, molt, no? S'està perdent. Sí, la gentrificació acaba amb tot eh, pues estava a Màlaga i just vaig, vaig, veure el tuit aquell que vas fer de, bueno, que vas comentar de Consell de Cent una de les 10 millors eh, ah, sí. Es, carrers del un dels no? carrers més únics d'Europa sí. Únics. i jo estava a Màlaga i vaig flipar perquè la foto que adjuntaves amb els quatre negocis estaven els tots quatre estaven allí saps? la mateixa Hòstia, Smash Burger jo crec que a cada carrer, a tots els carrers de, de les ciutats d'Europa hi ha la mateixa hamburguesa xafada. M'agrada mm. que mencionis Màlaga perquè jo vaig anar l'estiu passat, tinc família allà, la meva cosina molt estimada viu allà, i vaig pensar que Màlaga és el futur, en tots els mals sentits. En plan... Bueno, vaig anar a l'agost i feia moltíssima calor, és a dir, sorties al carrer a les 10 de la nit quan passa la brisa, i la brisa aquesta era calenta, com si fos Clar. aire de, del passadís del metro sí. estava ultra rebentada de, de guiris a mm. més turisme com molt cutre, molt baix de borratxera i de mm. hooligan tot eren pisos turístics o sigui, tu miraves pel carrer i no hi havia... O sigui, tot, yeah. tots tenien els candauets aquests a la porta mm. i parlant amb col·legues d'allà i la meva cosina i tal deien, és el puto infern o sigui, cada, tots tenien un pis turístic a baix com tu abans en parlaves del teu narcopis doncs ells tenen pisos turístics aquí també n'hi ha algun... Bueno, no són són com per, per, expats o per gent que passa aquí 3-6 mesos, saps? Sí. sí, em va obrir els ulls a que Barcelona no és l'únic lloc que està... No, no, tots. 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 Però, clar, a mi em va... Bé, bueno, vas anar a la, catedral de Màlaga em va flipar. O sigui, és que ara, ara tinc un, un, com un hobby d'anar a catedrals. Mm -hmm però m'he donat que consumeixo catedrals consumeixes catedrals, catedrals d'una manera com vaig allí i em flipen eh? i és com i venga rànquing, quina m'ha agradat més d'aquest viatge però, però la gent està com amb l'audioguia mirant i jo vaig, miro ràpid i vale, m'agrada molt i marxo, o sigui, crec que consumeixo catedrals com la gent que va com anar al bulli i, i no mastegar com m'ho foto tot com venga, ja està, és com Bé, no ho sé, em sento molt idiota. Però, però jo crec que té sentit perquè és com és com consumim el contingut a nosaltres, no? És a dir, a sí. mi... És com, és com fer un scroll a Twitter que només hi hagi la primera frase del tuit i dius, vale, ja sé de què... Vull dir, ja ja <laughs> yeah. saps de què va, saps? Yeah. No l'has de llegir sencer, no, no cal. <laughs> és com que tu dius, vale, arcs gòtics, punxes no sé què, absis tal, vinga. Jo ho conec, sí, sí, jo ho conec. De fet... Ja tu saps. Totalment. Ja, és veritat. Primer en 140 caràcters, no?, Twitter... I era com, oh, no sé què, vinga, 280. I ja se'ns fa massa, no? Hi ha ja 280 I... i ara què es pot fer? Tot ara, la sí, hi ha gent que té l'audàcia d'escriure putos textos a Twitter sense saps? I ningú els llegeix. Ningú. És que em sembla molt insultant. És a dir, sí. fes un blog, no sé. Clar, tio. Sí, sí. Però Màlaga em va molar. Però crec que és, clar, jo... És molt guai. O sigui, tot el que he dit no treu que sigui una ciutat molt guai, no, molt però... bonica. No passa res, si la gent... M'escolten dos persones de Màlaga i no ho estaran entenent. <laughs> bueno, fa, fa, fotré subtítols. Vull dir, si, si, si els interesses molt, ho estaran llegint en castellà. Màlaga forever. Però jo crec que també em mola Màlaga perquè... O sigui, és veritat tot el que dius, però clar, jo m'he criat a Mallorca i després he viscut deu anys a Barcelona. Clar, peti... Llavors, un lloc on prioritzen el turista i on tot està fet pel turista i ja et on tot sents com a casa és, és, és casa, totalment <laughs> llavors d'aquí 5 o 6 anys estaré a casa de tot el món ja, sí. tot, serà... tot el món serà Mallorca bueno, la cosa és ser... tot el món serà Mallorca la cosa és ser turista, no? si tot està fet pels turistes o... de fet jo ho he pensat algun cop, de... si jo vaig a viure a Granada jo seré una mica el gentrificador t'ho estàs plantejant? no, però quan vaig estar allí em va, em va ser com Oix, aquesta ciutat està molt guai i és més barat és veritat que esperar mitja hora per un suc de taronja i una tostada va ser com vale, no, no vindré aquí Teniu un... viviu massa bé saps? no estic preparat per per gaudir tant de la vida com vosaltres no, clar, sí, sí es, ens posa en la situació de que qualsevol opció de vida més barata per nosaltres ens converteix en els dolents, en els gentrificadors. Bueno, però sí, però sempre ha sigut així. Vull dir... Sí, sí. Tu veus totes aquestes coses? Que et preocupa més tot això, ara que has sigut mare? O... Em preocupa molt... Eh, això ja ho vam parlar, crec, quan, vas, quan vau banyar les golfes. És que em repeteixo més, tio. Bueno, no passa res. Em fa... Perquè jo ara visc a l'Eixample mm. i em preocupa que la meva filla visqui en una mena d'encreuament d'autopistes, que és el que és l'eixample. Ja. O ara que comença a caminar i tal, que la surto a mirar pel carrer... L'altre dia vam sortir al carrer i se'n van a corrents i, saps els típics postes així com de... que és on pixen els gossos i tal? Van a i va a un. O Bueno, però això fa... Això és bo. Això crea caràcter. Caràcter, bueno, em referia a... a algú mèdic. Però clar, tenen... tenen una curiositat infinita, no? Llavors se'n va com a mirar escaparates i, i posa les mans així i veus que està ple de vòmits cagades de gos. Vull dir, no, no és un lloc segur per explorar i tenir com joia infantil pel món perquè constantment és perill de mort per tot arreu, asfalt... I bueno, això és una cosa. I... Llavors fantasejo amb això. No, però és que potser me'n vaig a veure un poble. Què faig jo en un poble, saps? Yeah. Sí. Yeah. M'encantaria, eh? O sigui, a mi el que més pena em fa a la vida és no tenir un poble al que tornar. És a dir, quan hi ha com tota una narrativa, tota una corrent cultural editorial de gent que reivindica el poble i torna al poble contra la vida urbana, com si fos un, un acte com gairebé rebel, penso, Potser sou superafortunats. Ojalà ho pogués fer, saps? Clar. Però és que hi ha gent que no tenim res més que la ciutat. Els som uns desarrelats. Bé, bueno, de fet, tu el que has fet és anar por ahí i tornar a Barcelona. No? Sí, exacte. Barcelona és el teu poble. Barcelona és el meu poble. Clar, quan tornes de Nova York potser sí que és una mica el teu poble, no? Com sí, sí, sí. Efectivament, però després... No sé. No et veus vivint al camp. A mi m'encantaria ser el tipus de persona que pot que té com la enteresa i la calma interior com per tenir una vida tranquil·la i no necessitar res i... però sé que quan es comença a pondre el sol i ja estàs en... molt lluny saps? Aquella mena aquella mena de... L Angoixa va pujar, no? sí. Aquell fred, aquell silenci, aquell aïllament... O sigui, durant el dia, perfecte. Però durant la nit, no poder sortir i com molt ràpidament poder no sé, distreure'm vale, de l'abisme, de l'existència. Hi ha un sense sostre, aquí hi ha un ionqui... Sí, estic, exacte. No estic sola. No estic sola, no estic sola davant l'abisme, saps? Però és l'objectiu, eh?, de, en algun moment de la vida. Sí. Jo crec que... Bueno, o no, de fet. <laughs> Clar, però tu t'has criat a Barcelona. Al Vallès. Al Vallès. Bueno, vaig venir a viure a Barcelona als 16 anys, quan vaig començar el batxillerat. Llavors... Vale. Clar, no, de, de nena no estaves aquí. No. Per mi Barcelona era un lloc on no hi havia escoles, on, on anaves de visita. Per la teva filla et molaria més una cosa així, d'estar un lloc més tranquil. O sigui, recordes la teva infància com algo guai. bueno, llet... tampoc. <laughs> o sigui, sí, la recordo com molt poc, com amb poques coses a, de, a destacar, que suposo que és bo, això. És a dir, com tra... sí, bastant tranquil·la. Sí. Però crec que a no sé que hagis tingut una infància bastant traumàtica o... Sí, o excepcional en un sentit dolent, tendeixes a pensar que les condicions en les, en les que has crescut tu són com les normals, no? les adequades. I llavors mm. a mi se'm fa raro com això, tenir un, ser un nen de ciutat depèn de la part de la ciutat, eh? perquè hi ha barris on, és, on pots tenir una vida com més recollida i on, no sé, més de lo típic, que puguin anar sols pel carrer, que no pateixis tant, però, però depèn del barri, és una vida com molt despersonalitzada. Ja, yeah, molaria canviar de barri. On sí, ja estic mirant. On vols viure, si es pot saber. El Raval no t'ho recomano. No, el Raval no hi entra. és <laughs> <laughs> que creixi la teva filla. No, no. Ja sí. ho veurem, ja ho veurem. Jo estic esperant... O sigui, més que buscar, estic com esperant a que una oportunitat perfecta arribi a mi en plan, de sobte un dia al cafè, parlar amb una senyora que té un pis, que no sap què fer-ne ja, yeah. saps? és com solen arribar aquestes coses però crec que no és quan les esperes no, clar, sí. clar però és un és una actitud a la vida que la tinc bastant en general ja sí, o sigui, arribaran la, les coses la meva forma de buscar és esperar yeah. a que arribin, i a vegades funciona a, a vegades no a vegades sí, perquè hi ha un o sigui, hi ha formes i formes d'esperar. A vegades estàs esperant, o sigui, o no estàs activament buscant, però estàs com creant una energia al teu voltant perquè et vinguin certes coses, saps? Ah, sí, com, però com ho fas, això? no, bé, vull saber-ho. Jo també sóc bastant parat. I doncs, de, bueno, ja, ja arribarà. Ja bueno, és l'efecte aquest Harry Potter, que Harry Potter mai fa res, tot li passa, no? Clar. Però... Has tingut la sensació d'estar de, estar esperant a que passes algo quan o sigui, tot el que conté al teu llibre matar el nervi a les llibreries eh, totes clar, realment no estaves esperant no estaves buscant que passes algo o sigui, tens la sensació de que la vintena és com eh, no sé, per mi era un entre esperar que passi algo i vull que passi tot ja i no saber molt bé com gestionar-ho això i com que cada segon que desaprofiti de ara me'n penediré... Sí, totalment. L'altre dia vaig llegir una cita, un tuit, que era una cita de no recordo qui. Ah, vale, però era una cita. No? Era una cita d'algú que deia hi ha anys que fan preguntes i hi ha anys que responen, que em va semblar molt encertat. Crec que la vintena és l'any de les preguntes, no? I, I, com de la incertesa i, de, i del buscar... Allà sí que estava buscant desesperadament, però xocant contra parets perquè no no era l'estratègia correcta no? però, però després és com reculls una mica el, el fruit de, de tot, si les coses van bé Vaja. i què, què buscaves? o oh, no ho saps? és el problema que no tenia molt clar bueno, és el, el, que explico en el llibre que és aquesta mena de glòria no sé, com cosa excepcional com mm una, alguna cosa molt intensa, lo que deies abans, no? com aprofitar cada minut, tenir una vida guai, o sigui... Jo pensava... Això és molt ridícul, eh? però bueno, em despullaré perquè jo sé, ja clar. ho vaig fent el llibre. Però jo quan llegia sobre vides de persones pensava... Sí, vull que la meva vida sigui guai <laughs> explicada, saps? Me l'imaginava explicada retrospectivament. Mm. I clar, dir... Va estudiar periodisme a la Pompeu fa... O sigui, res del que havia fet yeah. quedava bé, saps? Llavors era com aquest intent de eh, crear coses que després les coses fortes et no... Vull dir, quan et passen de veritat no són una aventura feliç. Són... Vull dir, les coses que fan la vida memorable, diguéssim, yeah. quan les estàs vivint solen ser més aviat un infern. Per tant, no sé, és complicat l'equilibri. Ja... Yeah. I, i és... Perquè deies que això és, no sabies molt bé el que buscaves, però que després tens una resposta a una altra època de la vida. Quina resposta tens de la vida o que és on has arribat? T'he dit, dit, que no et faria una entrevista. Que sobte... <laughs> no, bueno, però no és... No, és... Eh... Hmm, és que quan estava fent entrevistes pel, pel llibre que va sortir fa, fa quasi un any quan fa un any? Ara la... el, el maig fa un any el maig. va sortir com just després just... de Sant Jordi era Bé, una no. gran... o sigui, serà el teu primer Sant Jordi com a escriptora serà el meu primer Sant Jordi, sí guai. estaré signant llibres a diferents llocs o sigui, sí, viuré l'experiència única d'estar signant i que no vingui ningú, que em fa molta il·lusió. És bueno, com un segur. ritual de pas. Clar, en algun lloc... Però clar. ha passat prou temps perquè em sigui igual. O si sigui, crec que si acabés de publicar el llibre i no vingués ningú... Ara ja n'has signat diversos. Ara ja, ara ja m'és igual, ja tinc prou distància amb el llibre, saps? Ja no... Ja està, sí, sí. Ja, però, per exemple, si estàs allí al costat de... Sergi Pàmies. Sí, no, però tu poso Dic una altra cosa, si estàs allà al costat d'aquesta gent que treu llibres com, bueno, jo què sé, d'un youtuber, yeah. saps? I de cop ell està signant a saco, a saco. de llibres, què creus que sentiràs allí? Jo crec que seria, m'interessaria veure-ho, saps? Com escoltar les converses i veure què... Perquè, no, realment és un món editorial paral·lel que, que és interessant entendre com funciona, saps? Perquè... Jo no menys preu gent, saps? La gent que aconsegueix vendre molt. Ja, però saps que pot ser aquella persona no ha escrit aquell llibre. Ah, ja. <laughs> no. Ja, ja. Com està? Bueno, que... però el tema és que és un, és un Que no, jo no competeixo amb aquesta gent, saps? No, clar. Vull dir, si, hi ha, si hi hagués un autor nínxol, super desconegut en un editorial independent que de sobte tingués moltíssima gent signant, on, allò sí que faria mal ja. però, però bueno, potser passa, no ho sé ja, ja, sí, és veritat que és un altre, és un altre món suposo sí. o sigui, no ho sents com, algo, com l'intrusisme que del món literari no, jo crec que tot el que sigui vendre llibres em sembla, em sembla admirable, la veritat. Encara que sigui a través d'una campanya de màrqueting infame i amb un contingut ja. vomitiu. <ríe> però <ríe> estan venent llibres, no? Sí, estan venent llibres. Vale. I estava, estaves pensant si la vida t'havia donat alguna resposta. <laughs> o sigui, quan vaig, això és el que t'estava dient. Quan va sortir el llibre que feia entrevistes i em preguntaven això, bueno, no exactament, però em preguntaven, has matat el nervi? jo deia, sí, llavors tot quedava com molt... O, de... o no, però... però sí. En plan, ja no tinc aquesta angoixa de... joventut, estic més centrada, he tornat a casa... Però és mentida, en veritat. O sigui, simplement no pots reflexionar sobre les coses que estàs vivint en el moment, saps? Yeah. Ho veus després. I llavors... Però en el sent... No sé, hi ha anys que et donen respostes, no sé si tu ho has viscut així, però o èpoques en, què, sigui, èpoques en què hi ha com molts principis, o mm. com moltes oportunitats noves, o molts inicis, o molt, mm. moltes coses emocionants, i èpoques en què simplement vius una mica amb el pilot més automàtic, sí. que no estàs com a el, el, la cresta de la ola, que es podria dir que aquestes són les èpoques bones, o sigui, que sí. és, és l'objectiu no, que busques. Sí, totalment. O sigui, sí, jo ara tinc una vida que fa uns anys m'hagués tirat per un precipici. <laughs> Està molt bé la teva vida, tio. Sí, però no estava preparat per tenir-la. O sigui, viure aquí, viure en aquest pis, dues persones... Eh... O sigui, no per dues persones, per viure amb la meva parella, per, per fer, fer cosa que sempre m'havia semblat, per una part molt bonic, no? aquesta com parella ben avinguda, mm. calmada i tal, però per una altra part era com horrible, era com no vull això, és superavorrit, és... Yeah i, i prenent camamila al matí i, i vull dir, eh, no m'ho esperava per a res. I, i sí que sóc molt més feliç ara, però si hagués d'escriure un llibre l'escriuria de... Dels altres anys. Sí, de quan era més infeliç i, i no sabia cap on anava i, i no sabia què feia sí. i estava com frustrat i estava eh, neguitós per tot. la vegada m'ho passava molt bé, eh, però però vist amb perspectives com... Uf, no estava tan bé. Ja. Yeah. Una senyora em va dir en un club de lectura, del, de el nervi, em va dir Nena, has fet moltes coses que, que a la meva edat no fèiem, tan joves, en plan viatjar, no sé què, viure fora... Però mai se't veu feliç. <laughs> <laughs> per què no estàs una mica més alegre? Em va dir com... I jo, molt bé, senyora, o sigui, has entès com el, el, el nucli del llibre és aquest, d això no? Això va, no? Va d'això, exactament. I, clar, i, sí, clar, no et veig feliç, però és que, o sigui, tenia alguna cosa i m'ha marxat del cap, ara. Però, bueno, ja em vindrà. Ja em vindrà. Em sap molt greu que quan vingui la Júlia no podré... No em deixarà, suposo, subtitular-ho en castellà, no? Sí, que et deixarà. Eh, no sé què t'anava a dir respecte a això. Eh... Vindrà la Júlia aquí també? Home, sí, quan estigui per aquí. Tinc un llibre per ella. Ah, sí? Del, del seu aniversari, de que va fer la festa i el vaig oblidar de donar-li. Ah, Vale. O sigui... Ah, que hi acabem la gràcia. Sí, vale, vale. allí a la, cont... la Contra, es diu, sí, jo? sí. que ara, ara fan monòlegs, crec, allí. Ah, sí? Quan. sí tu havies anar. anat abans de que fos la Contra? No. Quan era el... Ai, com es deia, tio? La, la, la discoteca més sòrdida de Gràcia ah, que, quan, sí? que quan només acabaves si una nit acabaves allà sabies que algú havia anat molt malament yeah. perquè era com un món paral·lel o sigui, tota la, clar, jo et parlo de, de ser adolescent i acabar allà i que tot fos gent de més de 40 anys que els, veia, els veies com mòmies en aquell moment saps? Yeah, yeah. gent com molt sòrdida potser tenien 30 anys potser... <laughs> potser tenien 30 potser tenien la nostra edat i era un lloc turbi, no? Sí, però no turbi en el sentit de mm, perillós, mm. sinó de, de gent que la veia molt, molt acabada, o sigui, molt... No sé, no sé, no sé. Era, sí, tenia un ambient... Males vibes. Sí, tu no volies, en aquella edat llunyana, anciana, estar en un lloc així, saps? Ja, yeah. ja. Yeah. <laughs> bueno, això m'ha passat molt com també anar al MOOC i, i dir això és superguai però no sé si quan tingui yeah, yeah, 20 anys més voldré estar aquí sí. tu surts molt de festa per Barcelona? no, ja no abans sí, però bueno anava a quatre llocs eh? Mm. bueno, a, a, a l'Apolo anava a l'Apolo Sempre anava a la pola, algun, lloc, algun cop anava al MUC. Sí, una època una mica divertida. bueno, l'època que, època que potser explicaria el llibre, però que no, que s'està millor així. És l'època que et dona material per l'estàndard, no? Tot i que sí. també parles de la teva vida plàcida amb la teva nòvia. I... Sí, això és una por que tenim alguns còmics, crec, de, uah, he de viure moltes coses perquè... Yeah. I ara és com, bueno, el show nou és com, bueno, doncs estiraré, faré una anècdota de 10 minuts mm. un dia que vaig mirar fotos amb la meva nòvia i ja està. Mm. També pot ser graciós. Clar, sí, sí. Eh, però sí, sí que hi ha aquesta por de dir, home, has de viure alguna cosa perquè... per poder contar-ho. Alguna vegada t'ha passat que algú s'enfadi amb tu per, per haver parlat d'ells en, alguna, en algun stand-up? Doncs és, no, però és una... Bueno, diria que no, hauria de pensar. Però sí que és algo que em fa una mica de... A vegades em fa una mica de respecte. De per exemple, amb la meva nòvia sempre li conto abans. Ah, vale, tens alguna. el seu és dir, segell d'aprovació. Mira, eh, però realment, sí, vull dir, si és algo relacionat amb ella, sempre... O algun cop sí que se t'acudeix un acudit a l'escenari que no ho has parlat abans, saps? Però, però sí, si és algo així... Mm, amb el show nou, quan provava el show nou, conto unes mogudes de de quan vaig ser infidel i tal, i tinc un acudit sobre que vaig infidar amb una persona que havia estat amb un amic meu i va venir aquest amic a veure el, el show i estava una mica nerviós, saps? Però ell ho sabia ja. Ell no sé si li havia dit que parlava d'això. I... Ah, però sabia que havies estat amb aquesta... Sí, sí, ah, sí, sí, ja li havia contat. Però, però estava una mica tal. I quan va acabar el show, tot, el, tot aquell show jo estava només pensant, pensant en, favor, que s'ho prengui bé i tal. I, I, va acabar el show i no el, vaig, no el veia, Estava, era el medi i no el veia. I dic, uah, s'ha ratllat. Pirat. Pirat, I, i ratlladíssim. I llavors va sortir del, del lavabo ah, i va ja. venir, m'ha agradat un no sé oh, menys mal. Menys mal, però sí, sí, a vegades som una mica egoistes, la gent que fem stand-up. I per algú que no fa stand-up és difícil d'entendre com, tio, per què has yeah. d'explicar això? És molt difícil i és absurd però som així de narcisistes i egocèntrics i de, de dir és es que ho he de fer, és es que he d'explicar això és la meva feina i això just aquesta anècdota que tu ets la que trobes que no hauria de contar o aquest tío. tema és el que fa que la gent li moli venir-me a veure, que conto Clar. exactament això tan íntim o patètic o el que sigui saps? és igual que sí, és pues el mateix que passa quan escrius sobre coses de la teva vida tota... s'ha com... enfadat gent Sí, tio. Sí, ho el, porto. el Sí, ho porto molt malament, la veritat. <laughs> Perquè va ser un error de... O sigui, un error de càlcul meu. Em, eh, no... Sobretot, hi ha com dues persones que s'han enfadat amb mi, ni bé, i mai més et parlaré. <laughs> i una que no m'ha parlat i jo crec que m'ho dia, però no, no, em fa por preguntar-li. Ah, millor tenia el dubte. Eh? <laughs> millor tenia el dubte. Sí. Perquè va ser un error de càlcul dir això perquè jo vaig posar molta cura en no explicar res de les seves vides íntim o res que, que jo creia que els hi pogués fer mal per, o sigui, per no exposar-los i limitar-la a explicar coses d'ells en relació amb, amb mi, o sigui, que tinguessin a, a veure amb, amb les coses que vam viure junts. Però, clar, tot i així, estàs parlant de persones i, i estàs oferint una imatge d'ells que moltes vegades no es correspon amb, amb com ells es veuen a si mateixos. Llavors, encara que no tinguis el nom complet i tal, doncs la gent és com molt violent ja així sobre tu mateix. Sí. O sigui, a mi m'ha passat. I, t'entra una fúria perquè dius quin dret tens tu a explicar la meva vida, saps? A ja. No tens cap dret, en veritat. És, vull dir, és com deies tu, és pur narcisisme, és pur... Però ho fas <laughs> i després has de petxugar amb les conseqüències. Bueno, crec que també ajuda la qualitat del que fas. Clar, si has justificat, si transcendeix alguna cosa, no? Sí, o sigui, si jo faig un acudit... Però crec que em trauré les sabates i sabré sí, així... Sí, i tant, o... i tant. Posa't com més còmode estiguis. Vale. Tinc els cabells de boja total, no? És que Està guai. Sí? Sí. Vale. Vols alguna no, Tens estic, estic bé. Algo? No, Tinc no, no birra, també. Si sí, no, guai. no, tranqui. He comprat birres, perquè... He comprat birres perquè tenia birres, però... Eh, tinc birres al del brau, perquè van venir fa un temps uns amics de la meva nòvia i van portar birres a Brau, que està molt bé, no? Però clar, jo tinc... Tens una edat. 32 anys. Que jo, que jo, vaig, jo vaig viure molt temps amb, amb, amb uns amics que, que tenen la meva edat i amb 30 o així seguíem bevent Brau i era com, no. O sigui, Brau està com per sota de Xiveca, en l'escala sí, de la... Sí, és la birra marca blanca del consum. Vale. Acabo sí. de mirar de què estàvem parlant. Ah, de, de la gent... De... Has dit, ara ho he recordat, que has llegit sobre tu també. Sí, o sigui, alguna vegada que algun... Perquè, clar, com tinc amics que escriuen, mm. tots som una mica lladres dels uns dels altres, no? I és com... O sigui, si tu escrius sobre gent del teu voltant, has d'assumir, o sigui, has d'acceptar que et facin el mateix a tu. Clar. Llavors, jo, jo m'he menjat amb patates i he dit sí a tot i després he plorat. Sí. Però sí, alguna vegada m'he llegit, no en cap llibre, eh, però en alguna, sí, en alguna circumstància, en algun article o en alguna cosa mm. i tens ganes d'editar-ho i de dir no, jo no soc... Jo no, saps? Yeah. Tant, tu no, conec, no em coneixes, no saps quines són les meves motivacions. Ho has entès malament, però clar, el, és el seu llibre i és, el, és la sí, seva perspectiva. A mi em poden oh. dir el mateix, segur. de fet és el que em va dir una persona. Em mm. va dir, que hi he pensat molt, eh? molt, molt, molt. Em va dir, has deformat els fets perquè encaixin a la teva narrativa de les coses. A la teva a la narrativa que volies tenir, cosa que segurament és veritat, però alhora escriure és això, saps? Clar. És Clar, com... ah, no pots... Sí. <laughs> Hauries de fer 3.000 llibres des del punt de vista de tothom Clar, i... com ets... Ara m'acabo de llegir un llibre que ja m'havia llegit fa molts anys que es diu Random Family vale. que és una, vale. una periodista nord-americana que se'm, eh, va, va passar-se com 11 anys al Bronx amb una família portorriquina del Bronx perquè van allà per fer un reportatge d'un traficant molt famós que, que era un traficant d'heroïna que els d'adolescent ja era com multimilionari Vale i el van trincar i ella van a cobrir el judici, però es va acabar com fent amiga de la seva nòvia i de les seves amigues, llavors va acabar com obsessionada amb aquesta gent i es va estar 11 anys pràcticament vivint amb ells, llavors va publicar un llibre que es deia Random Family, que és com explica 11 anys de la vida d'aquesta gent com si fos una novel·la, o sigui, ella desapareix, o sigui, no, no s'inclou. I la seva pretensió és d'objectivitat absoluta, en plan això, vull dir, sembla objectiu quan ho llegeixes però és impossible que ho sigui, saps? Clar. no sé per què, a què venia això però... ah, el, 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 el de bueno, de que hauries de fer un, un munt de... Clar, suposo que el, el tota la gent d'aquella família pensaria... <fins> cada... filla de puta no, i que cadascú pensaria s'ha equivocat en això però no això està correcte i l'altre pensaria, no, en això sí que està correcte però... clar, clar, clar bueno, clar, no existeix un només de que hi hagi dues persones en una història ja hi ha dues, sí. dues coses. L'altre dia vaig veure un tuit que vaig pensar, no estic d'acord, però alhora em va fer com una mica de mal. <laughs> Se ho seguís. Aquests són els pitjors, sí. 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 Que fan mal. Que deia alguna així com... La, la literatura del jo, o en plan l'autoficció, o la literatura sobre un mateix, s'ha creat perquè puguem parlar de llibres sense haver de parlar de literatura o alguna cosa així. Com dient, és la via fàcil d'escriure perquè se'ns ompli el cap de preguntes com ui, però té dret a escriure això sobre aquesta persona, saps? Com coses yeah. paraliteràries yeah. i no, i no centrar-nos com en el, el d'allò... Ja, yeah, però per això et deia que eh, bueno, estan... necessites votar, no? <laughs> jo, jo no. Tens votar, no? no? ah, vale. però me n'ofereixen cada dia des del carrer per això et deia que el, importa el que fas amb això, o sigui eh, clar. si jo què sé si els Beatles van escriure jo què sé, la cançó de Michel o qui sigui clar. I, i dius, vale, ha escrit una cançó dels Beatles que és brutal sobre mi, pues bueno pues m'aguanto, però clar. clar, si escriu sobre tu, jo què sé, el Melendi escriu una merda de cançó, dius, joder tío, no me jodas, saps? I passa el mateix amb, el, amb els llibres o amb els acudits o sigui, quan, sí. Jo, jo sí que sé... Eh, ha, a, a molta gent et, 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 pot sentir exposada o et pot fer mal segons el que parlin de tu, però, per exemple, si tu vas a veure un còmic i fa quatre acudits eh, i la gent es parteix, a no sé que siguin insultant a tu directament, que llavors fa molt mal, però si tu expliques un, algo, una intimitat de la teva vida, però tothom s'està rient i tal, o a mi em passa quan, també algun cop he fet acudit sobre la meva família i tal. clar és diferent si ho veus i hi ha un silenci sepulcral no i diu, però què que si si ho comptes i la gent riu. Clar, l'estàndard es pues, pot mesurar l'èxit amb amb això, no? Amb aquest barem, que la sí. gent riu o que no rigui. Sí. I, sí, en aquest sentit és més immediat eh? Clar, en un llibre és com Si t'agrada. O... És el lector amb el, amb, el, amb allò i Ja. Yeah. Proclama aquest tuit que deia això, que yeah. Suposo que té una mica part de raó, mm. perquè és veritat que hi ha molta literatura de, del jo, o sigui, com hi ha no ficció mm. i tal. A mi m'és igual perquè a mi m'encanta, a mi m'interessa molt la vida de la gent, saps? Clar. I, i em, em cobreix una curiositat que... O sigui, em llegiria contínuament sobre vides de persones. M'interessa més que la ficció, de fet. Però quan aquest va dir això, clar, la meva reacció va ser prust i escrivia sobre si mateix. Clar, això a dir, molta gent, no? Vull dir, bueno, no sé, jo tampoc he llegit sí. tant, però de, de xaval em molava molt el Kerouac, que encara tinc aquí alguns llibres, i tots aquests dels bits, i tot això... És... La seva... però al final sempre és una mica ficció no? vull dir, tot sí. i escriguis, escriguis sobre tu sí, totalment tu... eh, sí, és una ficció que parteix de la base de, de la teva experiència perquè tu pots aspirar a reproduir els fets com els recordes però la teva memòria no, clar però ja m'enrotllo no? la literatura catalana <laughs> anem, a, anem a canviar o sigui, és que he vist... aviam. aviam no, a veure vull dir que hi ha com molts Passa molt, eh? A les, amb el ruiet, amb el a, les, a les indústries així tan petites, no? Com... Hi, ha, hi ha oloreta de reclusit, jo crec. No, perquè ja de sobte, com... Jo us, us conec molt poc això a través de tu i de la Júlia i he conegut algunes persones més i he llegit una mica més de, de gent d'aquesta... M'encanta que la Júlia i jo siguem les representants de l'élite Catalana a la teva vida. Per mi sí. O sigui, tot el que després he conegut, gent que, que hi he parlat molt poc, però el poc que hi he parlat que bueno, que passa tot arreu, eh? però clar, com piques absurds, o per la llengua, o per com està escrit un la, si un llibre no està escrit amb l'ortografia que toca, o totes aquestes moudes, no?, que no sé, sí, em sembla tot com que, molt... Sí, jo, jo sempre penso, perquè aquests piques que són com molt virulents i durant un dia o dos dies, i però deixen mar, que tens la sensació de que hi ha molt mal ambient, que està passant alguna cosa. Però després, si fas un arbre genealògic de la discussió, són cinc persones, sempre. Ja. Yeah. I llavors... I a més, són molt poca gent les que estan escoltant aquesta... Vull dir que sembla que sigui com l'elite catalana, però al final és una subsecció d'escriptors de... que estan a Twitter, que algorítmicament estan com connectats en aquesta onda... Però jo tinc amigues que m'han dit escriptores que m'han dit joder, és que et donen ganes d'escriure de en català perquè et, et fa com por exposar-te a això, saps? Ja. Yeah. Però, però jo, jo els he dit en plan, literalment silència'ls, mm. silència tres perfils o quatre perfils i no ho sentiràs. Mm. Yeah. O sigui, que hi ha com tota una indústria i tota una comunitat de lectors i tal que existeix fora d'això i que bueno, doncs que també, no sé, depèn una mica de, de tu, saps? Voler estar parant atenció a això. Sí, sí, totalment. Uh, no, sé, no sé si és l'Arnau que ho deia, algú que deia de, de, de el, el, bullying, el ciberbullying aquest, no? El bullying a internet és com... Vale, sí, és bullying, però si apagues l'ordinador s'acaba. Fins a quin punt és bullying? Clar. Vull dir, fins a quin punt, saps? Bueno, no sé... Sí, si surts al carrer i vas a la botiga i veus que la vida segueix, no? Bueno, això passa amb tot, no? Mm -hmm. O sigui, no, tu que esteu molt... Estàs molt ficada, suposo, en l'actualitat i en, en... Bueno, no sé, veig que no tant. Però sí, pues, sempre... Amb, jo que sé, el que comenteu a les golfes o qualsevol merda... Sí, eh? Heu d'estar sempre una mica... Com està passant això amb... No és una font de depressió immensa. O sí, sigui, no és... o sigui que és veritat que quan apagues l'ordinador o la tele i surts al carrer, la sensació és, vale, no està tan malament la cosa. Totalment. Tot i que després potser doncs, veu un, arribar arriba una guerra o el que sigui és com, sí que estava malament i no ens adonàvem. Sí, però bueno, jo no crec que, que estigui més posada al dia o consumeixi més que, que una altra persona, a la mitjana de la gent, diguéssim, mm. perquè soc molt conscient de la meva addicció a l'escroll, però ja et dic, és l'addicció que crec que tenim de mitjana, eh? Passes molt temps fent això. Molt més del que hauria, perquè a mi m'havien dit ja veuràs que quan siguis mare, de sobte et concentres molt més, o sigui m'ho molt, ha dit molta gent això, saps? Si tens una hora, aquella hora li treus tot el suc, mentida. Segueixo perdent molta estona fent scroll Simplement amb, amb la filla al costat, no? La filla al costat amb flames, com el meme aquell. No, però vull dir que, que quan l'estona que tens per treballar perquè està a l'escola a o perquè tens un temps, segueixo perdent el temps en aquella estona. És a dir, potser perquè... Jo a vegades m'ho justifico a mi mateixa dient que que la procrastinació és part de la feina en si mateixa, no? És com, mm. és com quan estàs treballant les idees al sí. fons del cap. Però alhora... No sé, potser és una mica autobullshit, això. Però jo també ho penso, això. O sigui, jo... De fet, és el que més em mola de fer tant de fer guió a vegades i tal, que és que penso... Aquestes tres hores que m'he passat al llit avui pensant xorrades són feina d'alguna manera, saps? I... i, i sí, sí, de veritat, de veritat. I has de passar molt temps perdent el temps per ser bon còmic de stand-up almenys i segurament per escriure alguna cosa interessant clar. també. Sí, has de com deixar-te deixar portar per anar fent associacions d'idees aleatòries, no? Sí, potser estàs tres setmanes que algú et ve al cap i, i, a la quarta és quan te i dius, vale, ja. això és, saps? No sé. Però sí que et volia parlar d'això, de, de, això, de, de ser mare i de... Perquè clar, el, el mateix any has tret dos llibres i has sigut mare, no? Sí. I, <laughs> i m'imagino, o sigui, des del, jo que no tinc ni idea de, del que és ser mare, però <laughs> m'imagino que treure dos llibres... Aquí estimo més a la meva filla o als meus no. llibres. No, és la pregunta, no te la vull fer, perquè com, com no sigui la teva filla em farà massa mal. Però entenc, però va una mica per aquí, de que entenc que treure dos llibres per tu és una cosa important, no? Un, un assol i una fita guai a la vida. Però potser queda una mica de... Desluït, no? De, de dir, vale, és que he tingut una filla i suposo que té molt més impacte. T'ha canviat molt la vida? Com, com, no sé. Sí, no, totalment. El que vaig tenir la filla a l'octubre i els llibres van sortir al maig. O sigui, la nena tenia com sis mesos o així. Mm. Però sí que és veritat que molta de la meva atenció que segurament hagués estat posada en el llibre, en com estaven en el llibre, en el, potser hagués fet més egosurfing o hagués tingut més sensació d'importància, m'ha quedat absolutament eclipsada pel fet de que tenia un nadó. Clar. I, I això, el, el, els el, primers mesos o anys de vida de, de tenir un nadó et torna una persona molt pragmàtica, saps? O sigui, t'elimina moltes... Els, qualsevol deliri de grandesa que puguis tenir. Posa o, Posa el teu lloc. No? Sí, t'elimina una mica el, el, Sí, saps com el, el, els conqueridors romans que tornaven victoriosos, que tenien una persona al costat que els deia recorda que ets mortal perquè no es creiessin vale. que són déus? Doncs quan tens un bebè cagat al costat, que, Cada com és, un moviment del que... dit, sí, sí, recorda que ets la I, meva esclava. I, i treus el panyal i poses recorda que ets mortal. Totalment. Ja. Yeah. I, I no és una cosa que... I no em sembla malament eh, que passés això, vull dir que... Tot és bo, potser, no? Crec que sí, perquè publicar el teu primer llibre, segons com, pot ser una experiència molt, molt estressant i, i, i angoixant. Mm. I l'angoixa aquesta de saber si... Està bé, nena, no? Si punxaràs, si faràs el ridícul, saps? No o sé. Tenies por, això? O... Jo a vegades, abans de que sortís el llibre, tenia nits... No sé si et passa a tu, però a mi em passa que que tingui insomni matinal, el rotllo que em desperto a les 4 del matí, amb un pensament molt clar i molt obsessiu. I el meu pensament era serà l'únic llibre de la història que no vendrà ni un exemplar. o sí. Totalment racional, no? Una por clar, totalment... Sí. Jo crec que la gent que fem això, el que estem fent és com intentar processar les pors d'entrada, no? perquè després l'hòstia relativa sigui menys, yeah. menys dura. O sigui, llavors, si vens cinc exemplars, dius, hòstia, he venut cinc exemplars de puta mare, saps? Ja, no... Yeah. comences per sota. Sí, però a mi sempre... Jo sempre m'he... Sempre he tingut aquest mecanisme de defensa d'imaginar el pitjor escenari, absolutament el pitjor escenari, passar-ho molt malament, com si aquell escenari fos veritat, o sigui, passar tota l'angoixa, Sembla una bona manera de viure. I, I després... Tenia un nòvio que em deia que... O sigui, I ara express aquesta... Que... que diuen els americans de... Ex Expect the worst, prepare for the best. Sí. O sigui, espera el pitjor i prepara't pel millor. Mm. I em deia, tu esperes el pitjor i et prepares pel pitjor. Dic, <laughs> sí, és veritat. Clar, i després però bueno, després està millor, però clar, has viscut malament tot el... Has vist, clar, o sigui, el patiment ja l'has ja has fet. Però bueno, em, tot això va quedar una mica atenuat per la, per la presència de nadó. I, I això et fa més por, eh, et deia lo del turisme i lo de Barcelona, però en general et fan més por, perquè hi ha tot el, canvi climàtic, no sé què, tot això que estem totes... Esdi... I, I tot això, si no tens fills, és com... D'alguna manera, vale, me la suda. Sí. <laughs> me la suda completament. <laughs> És sí. veritat que a mi la like, ecoansietat de veritat abans era una cosa com teòrica que deia, okay, whatever. En plan, el planeta va canviant, no som tan importants, però, saps? <laughs> clar, clar. Sí, sí. En el fons, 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 sóc una mica escèptica, en plan, no, no serà tan greu, sí. però, però des de que tinc una filla m'ha entrat equansietat de, de veritat. Ja. Yeah. En planta, que me la imagino... O sigui, em fa, em fa en pena, ja tinc nostàlgia de, de coses de la meva vida que potser ella no viurà, com ara tenir hiverns, yeah. saps? Ja, yeah, però potser tinc altres coses increïbles, com unes ulleres de realitat virtual, on... Podrà fer veure que està en un hivern. I serà molt millor. Ficar-se a la nevera. I no haurà de posar la calefacció després, saps? Dir, no, però sempre tendim i jo sóc el primer que ara la intel·ligència artificial no sé què, tot això em comença a fer com por però a la vegada és com, és que potser serà millor no ho sé a mi em fa molta por i no a mi vull, em fa vull, molta por vull que apaguin els robots ja a mi, vull jo que... també, jo també, però o sigui, jo sempre he pensat això ho vam, l'últim podcast ho parlàvem amb la Júlia que, que sempre hi ha pringats que, que estan en contra de la tecnologia i que en el vistes del futur fan sí. Fan, fan riure, en plan... I, però jo m'estic convertint en aquesta persona i no puc evitar, saps? Evitar. No, no puc evitar que em sembli un futur horrorós o sigui, sí. els tecnooptimistes de, no, per la teva consciència estarà en un robot, em sembla un puto horror o sigui ja, <laughs> yeah. no sé ja, yeah. sí, no però, sé jo... però també té a veure amb una realitat com molt tangible, que és el que dèiem abans que moltes vegades l'únic que necessites per estar mínimament en pau és sortir al carrer parlar amb gent o sigui, com que, et, que et toqui el sol a la cara llavors un futur més enfocat a bueno, doncs això, a, a la virtualitat i... Sí, sí has de poder desconnectar d'això, però o sigui, per mi és així clarament però clar, potser hi ha gent que la seva vida serà millor si no viu a la realitat. Clar, perquè és el tipus de gent que després se'n va a li com vali a fer això, perquè és gent... No, però o sigui, sí, no, però em refereixo, això ho deia molt l'Ignasi, que és com el futur, viuràs a la teva, a la teva caixa de sabates sense finestra, però a la realitat virtual o el que sigui, estaràs, a, o, o, almenys posaràs una pantalla, que a mi em sembla horrible, però una pantalla, saps aquestes pantalles que simulen... Però l'Ignasi ho deia com una cosa distòpic, no com algú positiu. Però, no, però l'Ignasi diu, serà millor per aquella persona. Serà millor viure almenys fingint que tens una finestra a l'oceà que estan mirant una paret blanca almenys, Clar, i, això, però... i això és, un, això és un, un exemple de moltes més coses que no podem ni imaginar Precisament te, et conformaràs a mirar una paret amb una projecció en lloc de dir, bueno, surto al carrer i me'n vaig al, al Sí, bueno, no ho sé eh? o, o me'n vaig a una, a una reunió veïnal per exigir que ens posin finestres o assignar, saps? Vull dir, hmm. per dir alguna cosa sí. Vull dir que també és com conformisme, no? sí. si pots com a tornar a la teva realitat perquè sembli millor del que és això ho discutia amb el meu germà el que el meu germà deia ell es dedic... estava com en coses de videojocs i tal i en general li... és a favor d'aquestes coses o sigui, mm. és... sí, és optimista um, i ell deia però quina diferència hi ha me'n recordo que parlàvem d'això tornant d'un sopar i acabava de ploure i el terra estava mullat i jo li deia una, un cas d'aquests de realitat virtual mai podrà reproduir el no sé, l'aire, la pell que ens ve ara, l'olor de la terra humida, la sensació d'estar junts després d'haver estat vivint en un altre país molt temps, i ell deia, sí que podrà. És que sí que podrà, saps? Ah. I, no, I no hi haurà cap diferència. Llavors... Ja, és. allà, allà anem. I quan, i quan em diuen, i, i si et diuen això sense tenir fills, dius, ja us ho muntareu, jo, bueno. saps, la meva vida arriba... Jo encara puc com ser la, la, la vella am, am amargada, amb gats en una cabanya que diu, passo de vosaltres, mm. però merda, quan tens fills et sents molt més implicat en, en tot, saps? Et sents molt més... Bueno, interpel·lat. També, interpel·lat no? i, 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 de sobte el teu interès i la teva necessitat perquè la societat millori, perquè les coses canvin és molt més urgent. O sigui en aquest sentit t'arrela molt el, el, món, saps? O sigui, t'impedeix tenir aquesta mena de nihilisme o individualisme de, bueno, jo faig la meva. Ja. Yeah. Llavors què? És, Essa... <laughs> Llavors què fem? Que és se... el... no. Tenir fills. Però tens, ja, yeah. tenir fills per implicar-nos i, i voler millorar. No? És una, sí, és una manera de... Sí, com d'obligar-te a tu mateix a, a que t'importin les coses. <laughs> i vale, hem parlat del que tot, tot el que està malament o del futur que ens fa por però què, què, què et mola tu? Per quines coses? Perquè suposo que si has tingut una filla hi ha un pensament de dir aquesta vida val la pena no? sí um, Què em mola què et, general... no, et, fa pensar que aquesta vida val la pena tot i, tot, tot, i, tot i això que estic pensant tindré una filla perquè sí, perquè crec que qualsevol cosa negativa o que faci por ho compensa el fet d'estar viu és molt fort estar viu <laughs> la veritat és que sí que està així. però ara que és un tema molt candent aquest de tenir fills, no tenir fills quin sentit té tenir fills en aquest món, etc també estic en una franja d'edat que les meves amigues comencen a decidir si tenen fills, si no tenen fills no, i, i es parla molt el racional sembla no tenir fills avui en dia perquè mm. és en plan, no t'han d'ajudar, no necessites 13 fills que t'ajudin amb els conreus. Mm. Eh, ets precari, segurament, eh, sí. el món s'acabarà, etc. Estareu els dos a l'atur. Sí, exacte. Però no hi haurà de seguretat social perquè ningú té fills, llavors, ah. en plan... Però crec que la part de mi que, que sempre ha sabut que volia fills i que no ha volgut tenir, és la part de mi que, que menys em veig com un individu i més com, com una part d'un engranatge. O sigui, que és tant la meva família com la societat en general. No? O sigui, és com... Jo sempre he sentit com que jo li el al món... O sigui, com si tingués un deute amb, amb la vida, amb els meus pares, amb la meva família en general. El deute és que m'han donat la vida a mi i pagar-ho és com donar la vida a algú altre. això de manera una mica racional, subconscient sí i... sí racional això ho he ho he intentat com racionalitzar eh últimament quan parlem d'aquest tema saps mm. però sí és com és com si si sí, em sento com si no tingués dret de trencar aquesta cadera. Ja, una mica és el que... És, és per el que he vingut, és pel que estic jo aquí, no? Una mica he vingut per fer això. No. Sí, bueno... No em diguis que sí, per compromís em pots dir no. No, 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 ho, no estic pensant, ho estic pensant, ho eh, no, estic pensant. No és la cosa aquesta determinista de soc un mamífer i el meu únic objectiu a la vida és reproduir-me, o, sigui, o, o com el que deia Dawkins, de, el gen egoista, en blanc, que mm. som, som una mena de robot dels nostres gens, que el seu únic objectiu és reproduir-se. Sí. No és no que em pensi, em pensi així, no, perquè també crec que en el lliure el i, en, i la gent que no vol tenir fills em sembla absolutament legítim i molt intel·ligent, de fet. Sí. <laughs> Vull dir, sí, em sembla un model d'un un estil de vida que, a més, que ara que molta gent no tindrà fills, doncs serà més... Serà tot més enfocat cap a, cap a això, no? Cap a envellir sol. <laughs> I, i, morir sol. Volia... Però bueno, però tothom morirà sol, no seràs l'únic, no? abans el que no tenia fills era el puto boig. Exacte. I ara... Bueno, pues estaràs tranquil a la residència. Sí. Bueno, a no sé. la residència no, necessites un fill que et fiqui a la residència, no? Sí, tu si pots anar a la residència no. sol, perquè jo crec que per entrar a la residència t'ha de portar el fill que està part de tu, com... Clar, si no tens fill, no, ningú et porta a la residència, simplement <laughs> mort sol, simplement mort sol, sense ningú, com ja hem dit. Vale. Aviam, també pots morir sol tenint fills que passen de tu, eh? Això... Sí, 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 esperem que no sigui el cas. I, sí. i, i ets, ets espiritual, Tens algun, has tingut algun canvi d'això? O sigui, bueno, no sé si has sigut sempre... Jo he sigut, sigut, sempre teu mm -hmm. i últimament és com, bueno, potser no tinc ni idea de res. I t'estàs fent més agnòstic? O... Sí, totalment. Cap a, cap a on avances? Sí, sí, cap a cap l'agnosticisme, cap a... no tinc ni idea de res. O sí, sigui, no tinc ni idea de... dubto molt de tot. També arrel de que el meu germà és metge xinès. Sí. T'ho he contat una mica. A això no sé si ho dius a l'estàndup o ens ho vas explicar. Jo crec que t'ho he explicat, sí. Vale, vale. Eh... El meu... Sí, ha estudiat com medicina xina i, bueno, vale. és un xaman. El meu germà és un xaman. I, clar, quan tot això, quan no ho tens a prop, és com, bueno, xarlataneria i tal. Però quan et fa algo que dius, ui, això no, és, això no pot ser el que acaba mm. de passar. Han sigut coses petites, en el meu cas. Però saps com, per què si no m'estàs tocant jo estic notant coses, sí. qualsevol merda, que després un científic m'ho sabria rebatre o el que sigui. Però quan tu ho experimentes, eh, he tingut una mica de crisi existencial de dir que què cony és tot això, saps? Jo he tingut experiències amb, amb gent d'aquesta que fa uh. coses amb les mans una mica inexplicables, mm. heavies, o sigui, de... Un home que no està aquí sobre de la panxa sense tocar-me i de sobte està, no toca m'estar recol·locant el, els òrgans, literalment. Vale. O sigui... Però això crec que té sentit perquè en el fons som energia, és a dir, estem fets d'àtoms, mm. vull dir que tan, creure que o sigui, tu i jo no, no existim així com ens estem veient vull dir, és una il·lusió saps? Vull dir és la... el que necessitava sentir avui no, la, la, frontera entre la, la, nosaltres i el món és com una il·lusió de la, de la vista per fer sentit a les, per, per donar sentit al, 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 que estem veient però, mm. però som com un camp energètic en el fons és com, no has vist el, aquell TED Talk famós d'aquella tia que era neuròloga Hosti, com es de deia? Era neuroalgo. Vale, neurodivergent. I va, neuro I va tenir un, un ictus amb, sem... no sé què li va passar, que se li va bueno, va o un un infar cerebral o algo que li va afectar la part del cervell, precisament que és la que fa sentit de les coses i, i explica com va tenir una mena de de sensació de nirvana, de de, de sobte sentir-se l'energia i sentir-se com... Llavors, va, com, com era metge, va dir, vale, anar a l'hospital. va dir, això no és normal. <laughs> I la van operar i tal. Però explica, clar, ella com a pacient i metge alhora, no? Mm. Explica com la sensació de... Per un moment, no, no deixar de veure aquesta il·lusió de la divisió entre les coses yeah. i sentir-se a part del tot. Llavors, clar, quan, quan, tan, quan veus les coses així, llavors dius vale, té sentit que es puguin fer coses amb el cos que que des del punt de vista de la medicina com tradicional del metge del cap que et, sí. que et recepta un ibuprofeno bueno, per clar. tot saps? clar, <laughs> clar el, metge, el metge del cap no sé, m'ha portat una imatge de, vale ja, aquesta persona no el metge del cap? Quina vida té el metge del cap? jo m'he fet molt no amiga de la meva... La, la meva... O sigui, la... Pedagò... Sí, que... la peda... No, la... No, pediatra. Pediatra, sí, sí. La pediatra del cap. Bueno, això està bé, no? Tenir una pediatra sí. guai. Sí. Primer em van posar una pediatra que, que es va jubilar al cap de dos mesos i llavors la, la seva substituta és una noia de la meva edat. Vale. I... i sí, em cau molt bé. Però ella no... no sé si creuen les energies, la veritat. És raro aquest món, també. Ahir vaig estar al Natura amb una amiga... <laughs> que si creus en les energies és el lloc on has d'anar sí. vaig estar al Natura amb un amic i, i és curiós perquè de cop era com la pedra de... si ets libre aquesta pedra de no sé què després hi havia com el quarzo rejuvenecedor de no sé què i al costat hi havia una màquina de fer pets, de que apretes i fa... i després hi havia eh, un, uns... Eh, unes polles gegants com de, de souvenir de Barcelona i és com a què esteu jugant, tio? A, a Quarto Rejuvenecedor o a Màquina de, de Tirar ja, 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 ja. Hòstia, el natura és un és no, un negoci rodó, tio ja de tot. Sí. sí. perquè tu estàs allí com això no m'interpel·la molt i de sobte el meu amic mira esta màquina és com, vale ja. Yeah. I què feies en natura? Pues el meu amic estava buscant un anell ah, vale. i no el va trobar en natura, clarament un anell de compromís? No. Ah. El Natura, no? Sí. No sé Uah, no. La pitjor boda, eh? Un anell de compromís al Natura. Uf, durarà poc. Tu no et penses casar? Pues no ho sé. No ho sé perquè... Boda del Natura. No vull anar al Natura. No, o sigui... Em fa molta mandra la festa... O sí, sigui, per exemple, aquest any vaig anar a, a la boda de l'Alexis i la Marga, mm -hmm. que es van casar, i va ser increïble, va ser la millor boda que pot existir. I, i va ser com una festa, i, i no va ser avorrit, va ser guai. Però fins i tot si fos aquesta boda perfecta, em fa molta mandra ser jo, entrar allí, tota aquesta gent, que no yeah. pots parlar amb ningú, de sobte hi ha ja un amic que és mig yonqui, l'avi de la meva nòvia... Eh, què és aquesta cosa? Què és, què és ja. això? No, però sobretot el rotllo de... Eh, el rotllo de... De, la, de tota la parafernàlia de preparar-ho, l'ansietat de uf, saps? I tot aquest gasto de... o sigui, crec que em molaria si ho fes la teva nòvia eh, com? si ho, si ho organitzés tot ella no, no, no. <laughs> em molaria si em diuen arriba les 9 sí. no, em molaria em molaria si no em caso jo no, sí. em molaria, no, molaria casar-me crec que sí, però eh, algo petit saps? Yeah. de fet li he dit eh, eh, tu i jo només i em diu no, necessitem un, un, testimoni, un testimoni almenys, i dic ja, ja no vull no, sí, però llavors clar què fas? fem dos testimonis i llavors que deixem altres amics fora o clar. la família fora llavors val, només família, val, però fins on? i acabes a la boda de 200 persones Llavors és la trampa eh, no és una cosa que o sigui per mi estic casat o sigui, casar-se és viure junts i ja. tenir un projecte de futur llavors això ja, ja, ho, ja ho tinc ara la cerimònia si, mola, si ho fes seria m'agradaria fer-ho ella i jo I no es pot. ella i tu eh? ja està, no es pot a, a Las Vegas es fa això no? sí. però també és com supercutre però si hi hagués aquí un a Disneyland seria sí, jo tinc Vegas. uns amics que ho van fer això van anar a Las Vegas sí, uns amics que viuen a a Louisiana, a, New Orleans vale. i van, es van anar a casa a Las Vegas en un, els va casar un Elvis d'aquests en un drive-thru i tan feliços és que pot ser, això prefereixo això clarament sí. que la boda tradicional tot i que és una mica cutre eh? em sembla una mica com, <laughs> bueno, venga però aquest matrimoni és vàlid, aquí? Jo crec que sí, sí, sí. Allà és vàlid. Vull dir... Allí sí, segur, no? Però aquí... Clar, perquè al final la gent ho fa per pagar menys impostos, no? Sí, exacte. For... Llavors, per temes fiscals. Ja, ho hauria de haver fet ja, perquè a mi el que menys m'agrada són els temes fiscals. <laughs> quan, menys, quan menys pugui contribuir a aquest país. <laughs> Estàs pensant en Andorra? No, però... No, perquè no tinc diners. <laughs> Seria ridícul. No prou ric. Seria ridícul. No, no ho sé, no ho sé, tinc un dilema amb això perquè crec que està bé contribuir i tal i si tothom manés a Andorra no tindríem res, però a la vegada és com, Uf, veus el que fan a vegades és, és que com. jo crec que fa pal tot i que estem d'acord a nivell teòric en pagar impostos obtens tan poc retorn pels teus impostos si és d'aquests països que pagues impostos però tens la uni gratis i et paguen un pis mentre ets estudiant i la, i la sanitat és de puta mare però aquí és en plan... No tenim res, tio. No tenim on agafar-nos, saps? Aviam, no. tenim coses guais, eh? Tenim la sanitat... Sí, que, que... està bé, però tampoc és tan no, no guai. No està tan bé, però per anar tirant, vull dir... Sí, sí, no. Comparat amb altres llocs. Sí, sí. Però sí que és una mica això de dir... És el I que tant. dius tu. Bé, i que com a autònoms tenim les, les pitjors condicions, el pitjor deal del món, segurament. Clar. Vull dir... Clar, ara que m'he quedat sense curro i tal i vaig fer un puto curs de prevenció de riscos laborals absurdíssim per què? perquè m'obligaven a tenir aquest curs i la meva feina és la que t'he explicat estar aquí amb l'ordinador sentat i cantant cançons doncs havia de fer un puto curs de riscos laborals i no, no t'ho conto perquè la gent escolta. He, he, he rajat d'aquest curs com mil capítols tranqui, pots agafar-lo si vols quin hora és? vaig a mirar com va sí? no, està, a l'escola, sí, sí. És molt guai, és, és, una, és una pública, vam entrar a la pública. Cosa que és difícil d'entrar. No hi ha tanta diferència de preu amb una privada, però, bueno, déu nhi però, però sí, no, però sí, veus, s'han de pagar impostos. Sí. Eh... Bueno, és igual, però si sí, d'autònom. res, és igual, que vaig fer el curs aquest, que em vaig haver de pagar jo, i els dos dies s'acaba el, el curro, i és com... Però bueno, és igual. Ah, vas haver de pagar el curs? El curs, eh, sí, sí, me'l pagava jo. Però ho trobo delirant, que et facin fer un curs de prevenció has, has per de estar fet... a la teva puta casa Gràcies. composant cançons. Gràcies, joder. Sí. Gràcies, doncs vaig haver de fer-lo. Però bueno, això és material per tu. Sí, sí, vaig cada... fer un capítol dedicat. Cada, sense... cosa, cada cosa absurda que et passi a la vida per tu és material, no? Sí, de fet, a vegades em forço una mica a mai aniria a aquest lloc, per clar, exemple, vinga, vés-hi, a veure si passa alguna cosa. Després molts cops no passa res i ja has perdut el temps. Però està bé, és una bona... Avui hi ha un... un tuit d'aquells llargs que ningú llegeix. No sé per què me l'he posat a llegir. Al, al final l'has llegit. Eh? L'he llegit perquè m'ha interessat el tema. Era un tio que començava, porto no sé quants anys eh, investigant per què estem tan sols. En plan, els motius de la solitud eh, contemporània, no? que és com estem més aïllats que mai, no sé què. I deia alguna cosa així com... Una, de, una de les coses principals és que és molt fàcil quedar-te a casa i estar com entretingut, amb una cosa, amb una lleu constant d'estímuls, de mil plataformes diferents, i, i sortir a fora i fer coses si hi ha un punt d'incomoditat i de mandra que has de superar, no? Vull dir, llavors és com aquesta petita barrera d'incomoditat cada vegada és més, tens més al·licients per no, tan, no haver-la de travessar mai. Llavors, tenir... Que sigui material per estàndar et fa almenys... Et fa fer això, et fa dir, vinga, sí. tot... És una cosa que recordo que deia la Charlie Pee un dia una entrevista, que era com... La, si, si em passa... Si em va alguna bé a la vida, guai, m'ha anat bé. I si em va malament, guai, ho aprofitaré i serà... Yeah. Eh, el meu, la meva manera de viure i ho, ho convertiré en algo que m'agrada, que és fer material d'això Sí, però, una mica és aquest el... Sí, que bueno, també suposo sí. que a l'escriure però ara que deies això eh, d'estar de, de lliats i això justament al Consell de Cent el millor carrer de Barcelona Tot, sí. clarament, dels eh, 10 millors del món dels 10 millors del món, estava ahir amb, amb, amb un amic l'amic que va entrar al Natura que vindrà la setmana que ve, la setmana que ve Roger, T, no el coneixeu ningú és un amic meu, però <laughs> Eh, y, y, el y se nos va a apropar un tío y va dir, decir, hola, disculpad, solo vengo a hablar, no, quiero no os voy a vender nada, es que tengo ansiedad social eh, y estoy intentando superarla y hablar con gente por ahí. ¿Sí tal. o no? Sí, jo no entenc. Jo no sé si era això. Portava... O el... pues estava robant la carta. No ens va robar res, però... Porta... No, no. Has, has assumit que ens estava robant perquè era eh, venezolà? <laughs> ¿Era Venezuela era, Ah, ¿no había dicho que era Venezuela No, <laughs> no así Merda, pensaba que te había pillado y he quedado yo como racista ah, al sí, final. Sí, exacto. Shit. <laughs> era 100% Venezuela Y era un tío muy majo, pero portaba el móvil a la mano. y yo digo si estuvieras grabando. No te estará grabando, ¿sabes? Yeah. Pero va a ser molt, eh, bueno, Y yo le iba digo, bueno, si es por eso, si tienes entidad social, claro, ¿qué tal? Bien, llevo aquí siete años. Van a hablar dos minutos y bueno, gracias, me habéis ayudado y va a marchar. No sé si volia algo, no? Ens va semblar molt rar. Potser li van aconsellar que... Que fes això, que de fes veritat. Això, que per... En plan, ja veuràs com parlar amb un desconegut no és tan difícil. Ojalà fos això i l'ajudéssim. Perquè era... semblava molt majo, però sempre penses que hi ha algo... Sempre. Ra... Raro darrere. Sí, a la ciutat sí. I a part, em va fer gràcia perquè, consell decent, va venir aquest tio així, després passava algú com a mig pinta de yonqui, però no... I és com, és com la versió edulcorada del Raval. O sigui, és com... El Raval com sortiria a una sèrie de Netflix, saps? A Vicky Cristina Barcelona, no? De gent rara, però, però guai, no? Gent rara, demacrada, el carrer peatonal, però ben fet peatonal. Yeah, yeah, eh, yeah, yeah. Un kebab també, però un kebab com amb llums, taronges i sí, és com... Sí, no sé. És com si, la, la ubica... si haguessin de fer una ubicació del Raval la farien allà perquè quedés millor a la pel·li. Totalment, totalment. Eh, tens ganes del mitú espanyol? Però sí, ja ha passat, no, el mito espanyol? Ja ha passat. bueno, ja he sentit molts cops de gent dient és el mitú espanyol, múltiples vegades. Mira, ho vaig sentir amb lo del Rubiales, si acabó, el mitú espanyol. O el... amb lo del Vermut, per fi el mitú espanyol però clar, són, això serien com la punta de llança, no? Aquestes cosetes. Però... Bueno, cosetes, no vull dir... <laughs> no vull dir que el vermut sigui que, una tonteria. Què però... seria el mito espanyol? No sé, diuen que hi ha noms més grans que, que, el, que el vermut, òbviament, al cine. En el cine. Exemple. Home, doncs sí, si, o sigui, si tenen, si tenen les, les bases, diguéssim, per, per exposar-ho, sí, estaria bé. Estaria bé, no? Sí, la veritat és que desconec molt aquest món, eh? Vull dir, no... No, ja, jo també. Jo ho he sentit por ahí, però no, no estic a la indústria del cine. Sí, no, però m'agradaria que quan es faci, si es fa, que sigui... Mm... Que no sigui només com apel·lant a l'emoció i, a la... i a la jauria, yeah. sinó amb proves i... no sé, Bueno, avui ha sortit... Eh... No, ja està, era per curiositat, perquè tinc la sensació de que ja és com el que deies de... El que també diu a golfes a vegades, vinga, un, un, alt, un altre cop, debatint si és un violador o no, no? Sí, que ho decideixen els jutges al final, no? Sí. I, per tant, avui ha sortit un, un documental, un dia d'aquests, que de... no l'he vist, em fa una mica de por veure'l, de Louis C.K., que es diu Sorry, ah! Not Sorry. I és una tia que és... Apa, crec que és una tia la que ha fet el documental, que ha parlat amb les víctimes i s'entra en elles i tal. Puc dir una cosa sense que ningú s'enfadi? Jo m'esperaria a veure el documental. A veure, digues, digues. Vale, és veritat. No, no, digues. No he vist el documental. Jo només sé declaracions abans d'haver vist el documental i simplement havent seguit en directe el que va passar. O sigui, el tio... Cap dubte que era un porc i segurament un tirà... Se com... de ser turbi no, A nivell laboral, turbio. sí, segurament, a mi el que em decep més d'ell no és que es, que es tragués la polla <laughs> davant de ties, sinó que, que fos això, doncs que, que fos com tirànic i injust com a jefe, saps? Yeah. Que no tractés bé com els seus treballadors, que és una cosa que a mi m'havia arribat abans de que explotés tot. Depèn de penya que havia treballat amb ella que deia és insuportable aquest tio. Ah, sí? Ja, ja. Sí. Ah, sí. coneixes a gent que ha currat amb el Lluï, eh? vaig conèixer, vaig tenir una cita de Tinder en, la meva breu, molt, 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 molt breu i catastròfica estada a Tinder vale. a Nova York. Vaig tenir com moltes cites, era una setmana d'aquelles una mica frenètiques, i un, va ser un tio que era, era càmera i havia sigut càmera amb, amb el Lui. I havia treballat amb ell. I... A la sèrie, tal, o bueno, no ho saps. No sé si a la sèrie o, ho produirà els seus estàndards, no sé, no me'n recordo, però havia treballat amb ell. Vale, vale. I, I, bueno, és com a la indústria tothom sabia que el tio era com insuportable. Bueno, perquè era Déu en aquell moment, saps? Sí, sí, era intocable. Era, era. sí, era com, no sé, potser el tio que estava a la, a la cima, a la cima. Sí, totalment. El que fa ràbia és això, que segueix sent el millor. Ara bé, fent. les allegations de, de, de masturbar-se i tal agressió sexual o sí, sigui, no sé, o sigui, trobo que se'n va fer un gramassa em sap greu yeah. jo crec que se'n va fer un gramassa bueno mm. ho ha dit ella, jo no, jo no opino jo l'he anat a veure tres cops l'últim any però no opino no he vist el documental ja, yeah, és que té pinta de té pinta de pinta que el veurem, o almenys jo i serà com... Ah, fuck. Bueno, ara no està fent stand-up, així que no el puc anar a veure. Vull dir que... eh, però sí, ja el veurem. És igual, no sé, però ja també està. perquè és que també hi havia com un corus de dones que mai se'ls donava veu als mitjans que deien... A mi també feia allò de la polla, a mi també m'ho va fer. I, vull dir... Ah, sí, la Sara Silverman ho va dir. Sí, bueno, la Sara sense. Silverman potser no compta perquè ella ja era gairebé igual de poderosa que ell. Vull dir, ja. no era una subalterna ni algú que li estigués demanant diners. Ella també ho va dir, però yeah. Ja. altres també ho havien dit i era en plan, bueno, hi ha un punt en què el tio no, no t'obliga o sigui... Ja, ja, no, no et deia... Ja, ja. No, bueno, no ho sé, eh? perquè no he llegit tot exactament i s'haurà de veure el documental <laughs> però no, sembla que era una cosa gua gua de guarro de cerdo, però que no era com... Bueno, clar, és un tio que amb un quinc sexual humiliació. és un tio que, que li posava ridiculitzar-se. És a allà. dir, yeah. ser el tio eh, gord, una mica escarós, eh, que es treu la polla i que es mastur... És una mica humiliant, no? Mm. O sigui... Sí. És com... És yeah. la seva situació de poder la que el posa allà, perquè és en plan, faig això perquè soc Luis que, sí que hi puc fer-ho, mm. però alhora aprofito el meu poder per posar-me en una situació totalment com vulnerable i ridícula que és el que em posa. O sigui, és, és com una psicologia molt perversa. Ja, és curiós perquè si estés bo no seria ridiculització, no? Seria, no em mola humillar-me, em mola exhibir-me, no? Exacte. Però si està gordo no és exhibició, és humillació. Però, és sigui, exhibicionista, no... no és humillacionista. No és perquè sigui gordo, perquè les persones amb cossos, vull dir... Vale, sí. Gordes. No, sí, no... Vol dir gordes. No passa res. Vull sí, no, hi ha, no. Hi ha gent que està bona i està gorda. Sí, ja absolut, ho he dit, ho he absolutament, dit però que vull dir que a part de qui és ell i com es presenta ell i de la sí, seva és, rutina... Sí, és com fastigoset, no? És, una mica. sí, és ser fastigoset. Sí. Sí, no, no és un gordo sexy que n'hi ha. Ja. Saps? Sí, sí, totalment. Bueno, s'haurà de veure el docu, que crec que parla una mica de el, el ghosting que li va fer tota la indústria a aquestes ties al seu moment, saps? O com... Vale, vale. Però bueno, ja... Clar, és que això, això segurament és com pitjor Sí. Vull dir que que si li, que li sí. va res al camí a a ties per sí. sortir-se'n, és com... Clar, això és lo jodido. És més desagradable, o sigui, això és, és, és bueno, més no. menys preable... Sí, sí, sí que... és que... és pitjor perquè lo altre és un acte momentani asquerós... Però la part que es viralitzarà és jo dient-se'n va fer un gran massa. Sí, no ho trauré com a... No ho trauré com a... Gràcies. Com, com a, a tall. promo, sí, com a tall. Bueno, parlant d'això et mola bastant la comèdia. No? Bé, bueno, bastant no ho sé, et mola la comèdia. Sí, sí, sí. Quins còmics que, que et mola? Però no, no tinc gaire... Què has vist? Què, què has vist? que, que t'agrada? Luis sí. sí, és que no, realment no... No, no, et mola la comèdia. No, sí, sí que em mola, però, però sóc bastant turista en aquest món, o sigui, no tinc bueno, un gust no. gaire amateur de... Em poso stand-ups, saps? Per... Ja, ja. Sí, hi havia... La Sara Silverman em mola. La vaig conèixer a Jerusalem. Ah, sí? Sí. Hòstia, i això? Perquè era la... Era la cosina del meu nòvio d'allà. Hòstia. Sí, jo, jo anava bastants divendres a fer el sopar de Shabbat amb la germana de la Sara Silverman, la Susan Silverman, vale. que és una rabina sí, parla que viu, a, eh, viu sí, sí. allà i té com una, fam, tota una família molt gran, una casa molt bonica allà al suburbis. Llavors, no mai a casa de la Susan i feia com els seus sabats eh, on invitava, doncs sempre hi havia la corresponsal del New York Times, el no sé què, tota la, clar, tots els americans que estaven per allà, no? I un dia va venir ella perquè li havien donat el, algun reconeixement al Festival de Cinema de Jerusalem o alguna cosa així. I, i rei, ens vam fer una abraçada i feia molt bona olor. Sí? Que heavy. Hòstia, és veritat, sí. has viscut moltes coses i a part amb gent o sigui, creus que és més fàcil entrar a la trentena i assentar-se una mica quan dius, vale, és que he aprofitat els... Bim, això que ho parlàvem abans, no? De, ja està, estic... Bé, a mi em passa molt, eh, crec que hi ha molta gent que quan no ha aprofitat els 20 o de sobte mm. o aquest... Eh, o passa molt eh, a nivell lligar de si no has lligat de jove si no has eh, tingut diferents parelles sexuals de jove i tal parella sexual sona com a molt molt woke no? si no has follat amb molta gent de jove, com que després és, crec que és més fàcil que sentir-te atrapat sí, que... en una relació o... sí. Mm. sí, totalment I, i això suposo que es pot extrapolar a la vida, si no has fet moltes coses això és especialment cert en el cas de, de tenir fills Crec que et, et pot ser més sufocant la paternitat, la maternitat, si hi ha coses que encara no t'has tret l'espineta de fer-les, saps? Yeah. Com ara tenir moltes parelles sexuals. <laughs> sento o... sento O viatjar, o sortir de festa, o el que sigui. Però si has fet... No sé, si tenies aquesta fam i l'has aconseguit com calmar abans, doncs és molt més yeah. factible. Sí, crec que sí per això jo crec que als 30 o 20 llargs és una bona edat per tenir fills si has tingut temps de ja, yeah. l'oportunitat calmat una mica l'altre sí. el que et venia de gust sí, sí molt bé, bueno, t'ho has passat bé, estàs guai. sí, molt, molt, la veritat seguiria aquí xerrant eh, vull convertir això en un missatge pronatalista perquè <laughs> ah, sí. sí. <laughs> que tothom tingui fills vale. així el món serà millor tindrem incentius per millorar el món i, i això, i ja bombardejarem Silicon Valley i tornarem a començar ja, és que és, això és la puta de les revolucions és que... que, estan tots concentrats allà, seria molt fàcil ja, però després tornar a començar sense, ja. sense la gent de Silicon sense internet, Valley no? sense els <laughs> de Silicon Valley que són sense els que <laughs> <laughs> en plan merda, Nova globo, com encarreguem no, el menjar clar, no estem preparats <laughs> per, no estem per tornar preparats. a començar necessitem no prepar... la, la generació necessitem eh, matar tothom fins als dos anys i que llavors ja aprenen a viure sense... Bueno, no sé, no necessitem res d'això. Bueno, Anna, moltes gràcies per Gràcies per, per convidar-me. Ah, fem la promo ara. Ah, sí. Promo, llibres, eh, penya de poder i desig. I matar el nervi. Dos llibres d'aquest, que és com un assaig sí. de poder i de desig per cert, van venir l'altre dia al ciberlocutori a veure lo del desig. Ah, sí, dir... i després veu de marxar com rates, m'ho va dir el Vam anar a, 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 dinar, a sopar, a sopar amb, amb unes amigues de l'Arnau i tal. Però sí, va estar molt interessant. Podeu, podeu escoltar ciberlocutorio eh, amb la Anna Pazos i, l'A l'Helena Martín directora de Creatura, que la vull veure perquè no l'he vist. pel·lícula. Em va, va semblar molt interessant la, sí. el que deia ella també. Sí, sí, sí. Vale, Poder i desig. Aquest llibre el tinc al costat del de la Camille Paglia. Oh, molt bé. No sap, sí. Aquí parlo de la Camille Paglia. Ja està, I... estan allí. Eh? Bien. I... M'ha nervi que es traurem una, la quarta edició ara per Sant Jordi. Està anant bé, no? Bueno, aviam. Anà Són edicions bé. petites, molt dir? petites. Bueno, però... Vull dir que... No, no ets rica. No, però estan amb bé, estàs contenta. Estic contenta per coses que m'ha aportat més enllà de les vendes, però vendes molt discretes, eh? Però vull dir, estic feliç perquè ha arribat a gent, vull dir, la gent amb la que m'ha fet conèixer i altres feines que m'ha aportat i tal, i perquè l'havia d'escriure i ja està. Però en el fons, si no ets Eva Baltasar o, o Irene Solà, yeah. no vens gaire tampoc en aquest mercat. Ja, yeah. val la pena. La, la Irene, Eva Baltasar ni coneixia. La Irene Solà l'he vist por ahí. No coneixies Eva Baltasar? No no la conec, de fet no la conec l'acabes de mencionar però segueixo sense conèixer-la és la segona bestseller més, més gran catalana yeah. així com una mica literària és que soc molt espanyol en que es algunes coses que escriu sobre lesbianes butch i l'audien perquè escriu sobre lesbianes que actuen com homes vale, vale. és guai, a mi m'agrada pues no? a mi m'agrada, sí vale. eh, pots llegir, eh, anar a pazos, no tan nervi. No, i, i després este, les golfes, i, bueno, ja us he recomanat el podcast. Les golfes, està molt bé aquest podcast. El meu podcast de referència. Visca. Bueno, pues que vagi bé. Moltes gràcies, Adri. A tu. Adéu. Vinga, no, mare, t'ha agradat? Molt. Jo m'he passat molt bé.